No lo sabremos nunca. Nunca sabremos por qué el bueno del tío Casiano reventó la cabeza de Marcial con la almádena. Fue una noche de julio, en vísperas de la celebración de las sevillanas Justa y Rufina, santas con mucha devoción y predicamento por aquellas tierras, cuando se acercó al corrillo que conversaba en los soportales de la plaza, al agradable sereno del verano, y asestó aquel terrible envite sobre la cabeza de Marcial. Bona tarda, avui estic encantada de presentar-vos aquest baza de copes, ajuste de cuentas, de Ramon García Mateos, que ha estat el guanyador del 12è Premi Tiflos de narració curta, convocat per la 11, i la qual cosa ha comportat la publicació per part de Castàlia. El Ramon García Mateos, l'autor d'aquest llibre de contes premiat, va néixer a Salamanca l'any 1960, però ja fa molts anys que viu aquí a Cambrils i és professor de llengua i literatura castellanes a l'Institut Cambrils. És autor de diferent obra poètica, sobretot, també té algun assaig publicat sobre poesia i també ha guanyat diferents premis, a part d'aquest del Tiflos. Col·laborava fins fa ben poc amb l'Aula de Poesia de la Universitat Rovira i Virgili i des d'aquesta vessant ha estat col·laborador habitual amb el Club de Lectura de la Biblioteca. Baza de Copas és un recull de contes que està dividit estructuralment en tres parts, de tres parts de 21 capítols cadascuna. Com podeu veure per la grandària del llibre, els capítols són molt curts perquè realment hi ha molts capítols i el llibre tampoc és excessivament gran, però està tot molt concentradet. Tot i ser un llibre de contes, hi ha una mena de fil conductor o diversos fils conductors entre tots els relats o entre alguns dels relats. Totes les parts són una mica mirall, la primera, la segona i la tercera tenen relats en comú que els podem llegir de manera separada o els podem llegir de manera lineal, podem relacionar-los o no. El mateix autor a la presentació aquí a la biblioteca ja ens va comentar que ell, la seva intenció, com concep ell un recull de contes, és que estigui relacionat d'alguna manera, que no siguin contes simplement un per aquí i un per allí, i ell ho ha fet i ho ha dissenyat d'aquesta manera, va estar 4 anys per escriure aquest llibre, i realment, però clar, tampoc és una cosa que importi en excessiu, perquè cadascun dels contes té entitat pròpia en si mateix. Són contes molt diferents. Trobem des de les seves fílies i les seves fòbies del propi autor, que a la gent que coneixem les podem veure reflectides en molts dels contes, com altres contes més costumistes, com de relats, diríem d'alguna manera, tipus juglarers, d'allò de quan s'expliquen les coses dels pobles, les anècdotes de quan un era petit de tota la vida, tipus al poble hi havia la puta, el pobre, el tonto i tot el que passa entre la gent dels pobles, o històries més properes, com les que podem passar, per exemple, quan anem a un hospital a visitar algun malalt, coses que ens podem passar en un bar prenent un cafè amb el bar d'aquí al costat, que podem passar cada dia. El Ramon, els que l'hagueu sentit o hagueu llegit la seva poesia, ja sabeu que té un vocabulari absolutament encantador, increïble, i està aquí reflectit en aquests contes, i jo crec que us agradarà molt pel fet simplement de la musicalitat que té llegint-lo. Us recomano aquesta obra del nostre veí Ramon García Mateos, perquè de ben segur que us agradarà molt i les històries que conté us provocaran moltes sensacions.